La segona edició de les Jornades Modernistes i Jujolianes impulsades als Pallaresos posaran en valor al mes de novembre la Casa Andreu, reformada pel mestre Jujol l'any 1920. A mig any de la celebració, el municipi del Tarragonès ja promociona la imatge gràfica de les jornades de recreació històrica assenades l'any passat. En ella hi té un pes específic aquest edifici del municipi i l'any de la seva reforma, que serà el pal de paller de les jornades. Un any de canvis, sí, realment és un any de canvis. L'any 20 entra, se tanca pràcticament el que podríem dir el modernisme i comença l'art déco, ja és un any de transició, però per nosaltres, pel poble, també és molt significatiu, perquè és quan Jujol comença les obres de consolidació en el seu propi estil de Casa Andreu. Per això, enguany, el pòster va dedicat a Casa Andreu. Els pallaresos confia poder repetir l'èxit de la primera edició, que va portar al municipi més de 6.000 visitants. Més de 200 persones van participar de les recreacions històriques i 41 estants es van repartir pels carrers de la localitat. Els organitzadors volen créixer i ja han anunciat que s'ampliarà amb més carrers l'espai expositiu dels tres mercats que s'hi realitzaran, el d'antiquaris, el modernista i el d'entitats. Enguany ampliem carrers, ampliem zona, per tant ampliarem estants, ampliarem recreadors, evidentment. La segona edició de les Jornades Modernistes dels Pallaresos es celebraran els dies 4, 5 i 6 de novembre. Abans també es preveu realitzar tallers i conferències vinculades a l'esdeveniment.